Estem amb Laia Sanz, la pilot de Corbera. No necessita presentació, però sempre ens agrada recordar els seus 13 mundials de trial, els 5 mundials d'enduro, i ara abocada al món dels raids. 8è Dakar, Laia. Què canvia del 8è al primer? Crec que canvia força. La il·lusió amb la que vaig afrontar el primer Dakar crec que és inigualable. No saps ben bé el que t'enfrontes. Però sí que és veritat que també el 8è fa il·lusió, perquè també l'afronto una mica més de tranquil·litat, sabent el que vaig i molt més ben preparada, està clar, i per tant crec que és bastant diferent. Aquest any el recorregut recupera el seu pas per Perú, per tant tornarem a tenir sorra, tindrem l'alçada de Bolívia, tindrem calor i velocitat d'Argentina. On esperes que pots treure el màxim partit del teu pilotatge? No ho sé, la veritat que és difícil de dir. Sempre intentes imaginar-te com serà la cursa, però sempre és impossible, no? Perquè sempre hi ha sorpreses, sempre l'organització ens complica una mica la vida i, per tant, no ho sé. Però potser el que em temo més és la calor d'Argentina i aquestes etapes marató, amb etapes tan llargues, jo crec que la segona setmana la patirem molt. La moto és nova d'aquest any. Sí. Què t'aportarà aquesta moto nova? Crec que puc fer un bon pas endavant amb aquesta moto, perquè la veritat que a Marroc, que vam córrer, va ser la primera cursa, em vaig trobar molt i molt bé. És una moto més fàcil de conduir, menys exigent físicament, que crec que això em pot ajudar molt. Més segura, que també amb el món dels raids és molt important. I després s'ha treballat molt bé, amb l'equip portem molt temps treballant-hi, han baixat molt el pes i s'han centrat més també, i això fa que conduint-la doni la sensació de ser una moto molt més lleugera, i quant a fiabilitat de moment no hem tingut cap problema, per tant tots estem molt contents d'aquesta nova moto. Pregunta recurrent, ho sé, però un novè lloc en un Dakar, aquest any has fet un podi al Marroc, si no vaig errat. Això, evidentment, et condiciona d'alguna manera? Tots esperem molts de tu. Sí, crec que aquest novè lloc va ser molt positiu, perquè crec que vaig demostrar el que havia de demostrar, però per altra banda a vegades pesa, que tothom s'esperi un resultat igual o inclús millor. La veritat que no m'obsessiono massa, crec que també obsessionar-te amb un resultat en un Dakar és perillós. Crec que el que ets de fer és intentar fer-ho el millor possible. La principal rival que tinc sóc jo mateixa. Per tant, jo crec que si faig una cursa bona, sabent fer el que faig, puc estar en una bona posició final. Doncs així ho desitgem des de Nació Motor i et desitgem això. Molts èxits i molta sort en aquest 8è Dakar. Moltes gràcies.